doncs el nostre cervell és el que té el cervell, no? Busca identificar allò amb el qual està més familiaritzat i estem de confinament tots, com sabem, fins a dalt, llavors trobem aquesta obra composada en una situació especial amb els músics de la UBC, cadascú a casa seva, interpretant els seus instruments, disposició de mosaic, d'això en parlarem, suposo, no? I clar, pensem, doncs, confinats, però tu vas insistir en aquesta idea de la confiança, en aquesta idea de trobar una sortida des de la reclusió obligada, però trobar també un espai de llibertat. Per tant, no és un joc insubstancial, tot al contrari, no? El títol que has trobat em sembla que parla molt bé del que és l'obra en si. Sí, jo vaig tenir la sort, no només que em van fer l'encàrrec, sinó que em van deixar total llibertat, fins i tot amb el títol. Em van dir, el títol ja ho veurem i tal, tu digues el títol que tu posaries, no? El que tu poses a l'obra. I suposo que també la secció que es tracta de més de publicitat i tot de l'auditori ja farien la seva. Però els hi va semblar bé i, home, jo trobo que a part de la música, evidentment sí que l'aspecte de confiança és el que més hem de donar, no? És a dir, bueno, estem passant per aquest moment que hi ha molta gent que s'ho passa malament i que ho pateix malament, ja no només, evidentment, les famílies de tots els morts que hi ha hagut, per desgràcia, sinó a nivell econòmic, etc. Però bé, hem de tenir confiança que això passarà, que ho sabrem tirar endavant i que la cosa passarà, no? I a mi també m'agrada una mica veure que d'aquesta experiència, diguem, del virus, no? Encara que sigui una idea una mica extra musical, a mi m'agrada veure aquesta idea de que a vegades ens hem pensat, no? La humanitat, tots plegats, que tenim la paella pel mànec, no? En el món en què vivim, i que som els supermans, i que si volem apretem un botó i ho podem enviar tot, i explotar tot, no? Però, ostres, aquest virus, per mi, a part de tota aquesta problemàtica, també jo crec que ens ha fet veure que no som res, que hem de ser molt humils i que, mira, l'animal més petit del planeta, que és un virus microscòpic, doncs fa trontollar tota la humanitat, quan nosaltres estàvem per sobre fins i tot de la mare naturalesa, no? Per dir alguna cosa. I aquesta lliçó d'humilitat jo crec que ens ha anat bé. Això no vol dir que no hàgim de tenir confiança en nosaltres mateixos, no? Per tirar endavant, perquè això passarà, però bueno, potser també és un avís, no? De dir, ostres, passeu, tampoc? No, estem totalment d'acord i, de fet, la natura ja fa temps que ens planteja avisos, però el sistema aquest nostre de producció imparable, no? Doncs sembla que no eren avisos prou importants i ara realment, doncs, crec que molta més gent és conscient del que tu dius, no? Que amb aquesta expressió tan significativa, que no tenim la paella pel mànec, que és la fantasia que des d'allà fa segles que té l'ésser humà i que els avenços de la tecnologia, evidentment, ens han fet creure encara més en aquesta fantasia perquè també ens tranquil·litza. I, òbviament, que tot s'intueix en les teves paraules i que podem desenvolupar, tot i que potser no ho farem per no fer-ho massa llarg, però tot el que suggereixes, aquesta humilitat, aquesta necessitat de tornar a ser conscients de la nostra fragilitat, no per quedar-nos a casa patint, sinó al contrari, per celebrar també, per viure els moments que ens ha tocat viure i no donar per suposat que aquí som els reis del mambo, de la creació, i que tenim un xec en blanc. Clar, sabem que un dels tabús actuals és la mort i aquesta pandèmia, malauradament, que ningú la volia passar, doncs ens està fent veure com de tabú era precisament aquest tema, deixant-ho sempre per una altra persona, per un altre moment. Doncs bé, jo penso que podem aprendre i sobretot, parlant concretament de la música, de l'art, que és un dels temes que volia treure, potser més endavant, però ja que ha sortit, de quina manera peces com la teva, i després m'agradaria que ens expliquessis una mica més de detall. A mi ho he de dir, i si no fos així, doncs ho diria d'una altra manera, ho dissimularia, però a mi m'ha encantat la teva peça, ho he de dir, perquè ha estat així, o sigui, també té a veure amb la necessitat que tenim de consumir, en el bon sentit de la paraula, art, de tornar a vibrar, a viure en una situació que no és la normal, però que precisament en aquesta situació de no normalitat potser ens arriben més les propostes artístiques i ens fan vibrar d'una manera inclús més notable. Hi ha un relat d'Edgar Allan Poe, L'home de la massa, em sembla que es titula, estic traduint,
que és un individu que és convalescent, que surt d'una malaltia i que té un grau de sensibilitat superior. Això passa quan sortim d'una malaltia, la convalescència. Doncs aquest estat nostre d'estar tancats i de sortir i de tornar a tancar-nos, jo penso que en part ens dota, almenys jo quan he anat a concerts, d'una sensibilitat major. I la teva obra tinc la sensació que dialoga molt bé amb aquesta situació, o que planteja molt clarament en termes dialèctics aquesta situació d'estar tancat i de sortir, de poder finalment sortir. Clar, el drama, entre cometes nostre, una mica grec, és que sortim per haver de tornar a entrar, no? Quan la cosa es torna a complicar. Però bé, l'art em sembla que, i la teva peça, ja dic, m'ha encantat, és com una finestra per respirar, inclús quan estem confinats, no? Per creure que hi ha aire, que hi ha possibilitats, que podem tornar a sortir, que al final la finestra és física, però també la nostra ment, la nostra oïda en aquest cas, ens pot transportar. I amb això ja acabo de la meva intervenció en aquest punt de dir la teva obra, no només aquesta, altres que he pogut escoltar i he tornat a sentir blau, són obres molt sinestèsiques, són obres on molt intuïtives, no? Molt modernes, amb un llenguatge compositiu òbviament modern, jo he de dir-te, no? Tu saps molt més d'això, però al mateix temps molt intuïtives, vull dir que no són gens elitistes, vull dir que això de mirar a través de la finestra, obrir-se a un altre món, sortir, respirar, una persona, un oient que no sàpiga molt de música o no gens de música, pot trobar plaer i pot entendre, pot participar. I això a mi em sembla meravellós, personalment. Sí, a veure, un de les feines de tot creador, i no cal dir també d'un compositor, és a dir, donar algun missatge amb la música que fem, que és molt difícil, no només és fer una música que soni, sinó també transmetre algun missatge. Parlaves de la mort, jo en el meu Rèquiem no només vaig voler fer una música de Rèquiem, sinó donar un missatge. I, per exemple, sempre dic que la paraula que a mi m'agradaria que sobresortís de la música sigui la paraula consol. Podria ser una altra, en altres Rèquies. Però a mi m'agradava la part aquesta, entre cometes, de perdó, de consol. I això, en música, es pot crear. Jo intento fer-ho, amb certs recursos, pensant en la dolçor, amb l'acaronament també de la música. I en l'obra Confiants va venir a ser el mateix, és a dir, no vaig voler donar una imatge d'un aspecte brusc o un aspecte caòtic, fins i tot, no, sinó al revés, una mica d'una espècie de bàlsam, una mica, volem dir, i tranquils, ens en sortirem, la vida és bonica i tirarem endavant segur, no? El problema potser que em vaig trobar amb l'encàrrec de l'auditori és que volien una cosa molt curta. I per això pels compositors, si no cal dir per mi, que acostumo a fer obres de certa llargària, és molt difícil. El més difícil en composició és fer una obra de 3 minuts, 4 com em demanaven. La primera versió que els hi vaig enviar ja era de 4 minuts, em van dir ui, hem de retallar una mica, d'allò. Fer una obra de 3 minuts és molt difícil i fer-ho per orquestra encara més, perquè necessites una mica d'explicar, no? És com explicar un conte, doncs més llarg, potser t'hi pots esplaiar més i pots explicar més coses, però més curt has de dir molta cosa en poc temps. I això era una dificultat gran, afegida, precisament per donar aquest missatge que volem donar també als compositors en molt poc temps. Això va ser realment un repte. L'altre aspecte, evidentment, era el tema online, el tema de multipistes, complicadíssim, perquè tot el que s'havia fet, diguem, eren obres potser corals, les que són de veritat, les reals, que graven els cantants, però clar, estem parlant d'una macroorquestra que jo vaig fer amb 51 veus independents, amb 80 músics, etc., que doncs clar, tot això, pensar que tothom ho tocaria des de casa, potser després des de la terrassa, si en tenia la finestra, que això es pogués unir, com jo ho creava musicalment, com sobretot els tècnics de so podien també fer que la cosa funcionés, que això és una altra,
Doncs això era un altre repte, no? No tens allà tots els músics amb les vibracions que tenen dels músics del costat, que tot crea una massa, sinó, clar, tu toques a casa i has de confiar, no? Precisament també, que tot funcionarà. I per acabar de respondre també un aspecte que em va seduir moltíssim i que vaig trobar que era supervalent de la proposta de l'auditori, és un encàrrec, és a dir, agafar una obra de zero. Això és fantàstic. Únic. Pensem que totes les orquestres d'aquí i de fora que van voler fer una cosa semblant, en tot cas, les més atrevides van agafar música de repertori, que ja sabien que funcionaria, i en alguns casos ho van gravar des de casa, no sempre, Alguns altres orquestres, i parlo també d'orquestres internacionals, van fer trampa perquè són com enregistraments ja fets. Aquí no hi havia trampa possible, era una obra composta, engendrada de zero, i jo crec que és l'única institució que això ho va fer d'una obra, de crear una obra. Van ser molt arriscats i aquest risc, no? A mi això em va seduir moltíssim, aquesta valentia. I a més fomentar la creació, no? Que d'això es tracta també. I la idea que jo vaig proposar, no? De començar amb una veu, que s'anessin afegint les veus com els veïns, no? I després la idea d'anar creant textura massa fins a l'explosió principal, però després també morir amb la trompeta, no? Amb la trompeta de la Mireia Ferrés, com un instrument que toca, no? Cap a fora. I sempre també aquest treball de massa sonora pensant en un col·lectiu que és l'orquestra i amb una altra idea que vaig tenir, que els hi vaig proposar, que els hi va semblar bé, és, com es veu en la imatge, que siguin músics que estan a dintre de casa, que toquen, fins i tot al principi, doncs, no? El Mireia Ferrés agafa la trompeta com si estigués sola, comença a tocar una melodia, comencen a arribar ressonàncies, tothom es va afegint, però després, si us hi fixeu, la gent toca cap enfora, no? Cap a la ciutat. No hem d'oblidar que l'OBC és l'orquestra de la ciutat, de Catalunya, però també de la ciutat. I aquest gest de, bueno, estem a dintre casa, però toquem la música al carrer, encara que no puguem sortir, també jo la veia bonica i el fet de tanta textura, som-hi com més siguem, més viurem, diguem, i poder donar la música a la ciutat, que és bonic. Això lligant amb la idea, amb totes les propostes que hi va haver de cantants que a les 8 del vespre sortien a cantar i a tocar al carrer, que jo ho vaig trobar emocionant, és a dir, que la gent sortís i cantés pels veïns. Ostres, és una cosa tan bonica. Doncs és una mica també aquesta imatge, no? Començar amb un instrument solista, més, i presentem la música a la nostra ciutat, que ens devem a la gent, no? Els músics. Els que no han vist aquest vídeo, no han sentit la peça que s'acompanya d'un vídeo, doncs dir això, que s'intercalen escenes on es veuen els músics de manera individual al principi, com explicava en Bernat, i després de manera conjunta, l'aplicació digital permet, i hi ha un moment que es veu el mosaic cada cop més gran o més petites les caselles, més músics que s'afegeixen, i això s'intercala amb imatges de la ciutat buida i crea un efecte molt potent. El tema de l'aspecte balsàmic de la música, que potser ara necessitem més que mai. Sabem que l'art no és només per complaure, l'art del segle XX sobretot, no és només per complaure, sinó per qüestionar, per fer pensar, per fer-nos conscients d'allò que no volem tenir present. En aquest cas potser necessitem una mica de carinyo, necessitem una mica d'adonar-nos de la situació i de com podem millorar les nostres condicions de vida prèvies a la pandèmia, però també, evidentment, la teva obra dona aquesta sensació que convida a pensar, però d'una manera no gens agressiva, que convida a repensar, per això estem en aquest context de reset, és una ocasió que ningú que jo conegui hagués acceptat voluntàriament la de passar per aquesta situació nostra de pandèmia, però al mateix temps es pot entendre, evidentment, com una ocasió per prendre consciència, per canviar i millorar alguns aspectes que potser deixaven de banda una mica. La teva obra, com deia,
fa pensar, però d'una manera que em sembla amable, d'una manera que no em sembla gens agressiva, perquè tampoc ho toleraríem fàcilment, entenc. Ja ho hem parlat una mica, però potser redefinir idees com la de llibertat, redefinir idees com la de subjecte, com la d'individu, per això, no? La manera com alternes els músics que toquen ells sols i es conformen, no sé, és una obra que penso que pot contribuir, no? a aquest reset i a aquesta redefinició de certes nocions, inclús si tu segurament no t'ho has proposat en un sentit filosòfic, perquè em diràs, no, jo no sóc filòsof, això és la feina dels altres, no? Però jo confio, jo que sí em dedico a la filosofia, tot i que no sóc filòsof, sóc modest professor, considero que l'art moltes vegades, amb un discurs, amb un llenguatge que òbviament no és, òbviament, tret d'alguns casos puntuals, no acostuma a ser un llenguatge conceptual, però sí transmet, sí anima a pensar, a reflexionar en el nostre llenguatge conceptual, no? De manera més intel·ligent a vegades, més creativa, insinuant, no? Suggerint. I no sé, penso que la teva peça en aquest sentit pot contribuir, no sé com ho veus. El tema balsa, deies que he comentat, és important. En el fons, una mica tots estem malalts, no? És com un encostipat global que ens ha passat a tots perquè ens afecta a tots, ens han confinat a tots i estem limitats de moltes coses a tots. Jo crec que quan estem malalts, almenys jo li dic sempre a la meva dona, jo soc molt malalt, perquè només que m'agafi un encostipat o alguna cosa ja estic allà i el que vull és que em mimin i que em cuidin, no? Doncs també una mica, jo crec que, com deies, la societat necessita una mica això, no? Estar mimada i doncs, al moment de fer una obra així, potser l'aspecte aquest de bàlsam, de caronament, és més important que ni alliçonar ni altra cosa, no? I jo això crec que aniria una mica lligat també amb un tema delicat, que és el tema de la manca de cultura, no? Que suposo per unes necessitats que respecto. Com deia abans, jo no soc polític ni m'atreviria a fer cap llei, no? Però, ostres, que ens treguin la cultura n'hi ha per pensar-s'ho. Jo aquí ho poso al mateix nivell dels restaurants, que també ens els han tret, però vull dir, hem de menjar, sí, i els supermercats estan oberts, però és que també hem de menjar i beure cultura, perquè això és bàsic. És bàsic en una societat i és bàsic en una societat amb aquest problema. És a dir, la cultura, més que tot l'altre, més que els restaurants, jo crec que és l'art que ens pot fer superar aquesta crisi que estem vivint. Clar, tallar les ales a la cultura, com s'ha fet, ja dic, no ho jutjo, perquè no en sé d'això, no? Però en tot cas és per repensar-s'ho, perquè es necessita precisament cultura amb totes les mesures de seguretat, etc., perquè això és el que ens farà realment sortir de la crisi. I bueno, iniciatives com aquesta també, almenys ja que no es pot fer en real, online també ajuda, i si algú pot ajudar a escoltar alguna obra, doncs home, tot això que tenim de guanyat, És un tema delicat però que no podem oblidar. Sí, estic molt d'acord, és un tema delicat que a vegades no s'acaba d'entendre, no? Que no existeixin maneres de continuar, tot i que ara sembla que es torna a reobre una mica la possibilitat dels espectacles, però al final no sé quan canviarà això, si la pandèmia ens portarà a canviar. Els ciutadans penso que estic d'acord amb tu, que la necessitat de cultura és una necessitat objectivable. Jo la pateixo i tu, evidentment, també, però ja en algun punt, no sé, és com que la tradició d'aquí, a nivell popular, per lo que sigui, doncs no té present la cultura com una eina per trobar plaer i coneixement, i llavors en aquestes condicions sembla com si fos el menys indispensable, quan estic d'acord amb tu que precisament és una eina que ens permetrà superar situacions com aquesta, que han patit els homes i dones durant tota la història i que, tornant al que dèiem al principi, pensem que nosaltres, que evidentment tenim un grau de desenvolupament tecnològic que mai abans s'havia assolit, però la situació nostra és comparable a la dels antics
realment antics, les dels medievals, renaixentistes. La diferència és que ells segurament, precisament per aquest desenvolupament tecnològic, no s'ho creien tant, no? I sabien que la mort era una realitat molt present. Nosaltres no, i potser per això la cultura i també algunes mostres d'espiritualitat de la religió, sembla que hi ha una mica que la cultura, la religió és per gent una mica especial, però altres èpoques entenien que des de la Grècia antiga, de l'antiguitat, fins, evidentment, al context medieval, el Renaixement, òbviament, encara es té present que la cultura, que l'art, també l'espiritualitat, no només són fonts de consol, que ho són, sinó també d'autoconeixement. I l'autoconeixement, el que ja des de Sòcrates podem parlar, perquè és fonamental l'autoconeixement, bàsicament perquè si un no es coneix a un mateix, com després es dirigeix al món per entendre el que està passant, perquè cadascun és el filtre, cadascú porta un filtre. Si un no identifica quines són les seves circumstàncies, si un no es coneix a un mateix, i clar, la cultura, l'art, són indispensables, entenc jo, per això, per conèixer-se a un mateix i per poder entendre el món d'una manera més col·lectiva, tal com el vivim. En fi, aquestes són reflexions potser més de la filosofia, però que filosofia i art en aquest cas es donen la mà, crec. La teva obra, tot i que jo no sé si sóc jo, el meu estat, que noto un fons de melanconia, però per sobre d'aquest fons de melanconia, la intervenció positiu dels músics com a representants de la societat que conformen ells mateixos, amb aquesta voluntat de participar, de dir la seva, amb la seva personalitat, cadascú amb el seu timbre, cadascú amb la seva situació també que els envolta, en aquestes caselles que apareixen en mosaic. Per tant, la teva obra, en el fons, és representativa de les possibilitats de creació de cara al futur, no? Sí, hi ha un refrany castellà que jo me l'aplico sovint i que jo crec que és aplicable també en aquesta situació que estem vivint, que és el no hay mal que por bien no venga. Ostres, jo trobo que és important aprofitar tot allò positiu que hi ha, fins i tot en coses que semblaria que són molt negatives, no? També en aquesta malaltia que hem patit, hi ha hagut solidaritat, hi ha hagut també moltes coses bones, hi ha hagut aquest potser sentiment, almenys jo l'he viscut així, d'humilitat, de pensar que les coses han de continuar però que no som els reis del mambo. És a dir, de tot se n'aprèn. De tot se n'aprèn també, jo diria a nivell pedagògic, a l'ESMUC mateix, amb eines digitals, que hem fet un pas, en un mes vam fer un pas brutal i això són coses que també quedaran com a positives de cara a un futur. És a dir, hem passat i estem passant magres, però intentem també trobar el cantó positiu de la cosa i segur que serà bo pels anys que vindran i així hauria de ser. I no cal dir que la música ens hi ajudarà.